sí. ¡Hurra! Una mica tota eufòria. Avui començarem amb una actuació de la Núria López. Comença Eufòria! Música. Gira el motor. Vull mostrar una part de mi que revela perquè sí. Tens la calma i el foc, ganes de canviar el guió. Girem-ho tot. Hem millorat. Home, doncs molt bé, per haver-ho fet en 5 minuts. Com us heu sentit vosaltres? Molt bé. Sí, no? I amb el poc que hem assajat. Clar. A la zona del perill. A la zona de perill?